De la mateixa manera que comentàvem el potencial o l'enorme potencial de poder generar codi per als formularis dintre de Sinergia, és evident que és una realitat molt evident dintre del nostre sector la necessitat de gestionar la relació amb base social captiva, en un terme no pejoratiu. Són persones o organitzacions amb les quals tenim una relació molt habitual en la qual hi ha una necessitat clara d'intercanvi d'informació. Inscripcions, documents, altes, baixes, qualsevol mena de registre que no és viable, no té cap mena de sentit gestionar-lo a partir dels dos possibles canals. Un, donar-li accés al CRM, donar accés al CRM a tothom al qual haguem d'intercanviar informació per molta capacitat que tinguem de filtres i de control no tindria cap mena de sentit. Però, per una altra banda, els formularis ens exigeixen demanar-li una i una altra vegada la informació de nom, de cognom, de DNI. Per resoldre això, sembla evident que necessitem un entorn privat en el qual poder accedir de forma validada. És això en el que el Sinergia denominem privatària, àrees privades de Sinergia, que és un plugin que ens permet validar les persones. Jo podria agafar l'adoració Toribio, donar-li un usuari d'àrea privada i contrasenya. Com veieu, no cal que siguin usuaris del CRM, són persones del CRM, qualsevol persona del CRM o organització podria donar-li accés. Amb això, qualsevol persona amb aquest usuari i contrasenya pot accedir a un entorn com aquest. Entorn que, de la mateixa manera que es pot condicionar la creativitat, la imatge, la look and feel d'una pàgina web, es pot fer també de l'àrea privada perquè no deixa de ser un entorn similar. Per tant, es podria adaptar a marca, etc. Però, fonamentalment, conceptualment, el que tenim és això, és la capacitat d'incorporar-nos a una aplicació en la qual apareix la persona que entra, que tal Pedro, i persones vinculades. En el CRM les tenim vinculades com a tutor, com a referent d'aquestes dues persones i això fa que tingui accés aquí. Podria ser un adult i dos menors, per exemple. En qualsevol cas, entro en la fitxa del Pedro i quan entro en la fitxa del Pedro, què em permet? L'entitat ha decidit quines dades pot veure, quines pot editar, quines no pot editar. Per exemple, em permet modificar el meu gènere, em permet modificar el mòbil, em permet modificar el número d'identificació, però, per exemple, no em permet modificar el nom i cognoms. La resta de funcions que veieu per aquí són funcions que ja hem vist al llarg d'aquesta presentació. El de relacions amb organitzacions, si jo em volgués donar d'alta com a voluntari, ho podria fer des d'aquí. Podria haver rebut una campanya de l'entitat i dir donat d'alta com a voluntari. Ho podria fer des d'aquí. Podria veure compromisos de pagament i podia donar d'alta i de baixa els meus compromisos de pagament. Dir, vull donar-me de baixa, vull editar aquest compromís de pagament i volia fer. Podia veure els esdeveniments que té l'organització feta i amb aquests esdeveniments podia inscriure'm. Resulta que jo me'n vaig al Volem Saber i dic inscriu-te i en la sessió del Volem Saber dic confirmat, necessitats especials sí, quines són? Doncs necessitaré menjar vegetarià, inscriu-te. No m'han demanat un nom, no m'han demanat un correu electrònic que podia coincidir, no m'han demanat un NIF, saben que sóc jo, m'he validat a l'entrar. Podia també inscriure el David i a la Maria perquè en tinc drets sobre aquestes altres figures, la capacitat d'entrar. Podria mirar sessions, assistències, podia intercanviar documents, que em demanen pujar el NIF, que em demanen pujar la targeta sanitària, que em demanen el certificat negatiu de delictes sexuals, el puc pujar aquí, queda registrat al CRM. Tot això, recordem, és bàsic. Estic llegint i escrivint directament al CRM, no hi ha un element intermig. Si ara anés a l'aplicació, aquesta persona estaria inscrita en aquest esdeveniment. Ofertes laborals, candidatures, lògicament cada entitat decideix quins mòduls pot veure o no. Puc fer formularis de pagament, podria entrar aquí i pagar una activitat que tenim la setmana vinent, puc veure en el calendari totes les activitats que tenim per decidir també en quines vinc i quines no vinc. Per exemple, si sóc usuari, podria veure les sessions que tinc pendents en el futur i puc seleccionar els perfils del David o de la Maria, puc canviar la contrasenya, donar-me de baixa o incorporar HTML personalitzat. Qualsevol altra aplicació es podria visualitzar aquí. Informes, per exemple. Podria tenir aquí el certificat de donacions, l'enllaç a un certificat de donacions i descarregar-me, etc. Tanmateix, de la mateixa manera que ho podem veure en el format persona, ho podem fer per les organitzacions. Si vosaltres sou una federació o una confederació que teniu entitats associades, és fàcil que valoreu la possibilitat d'incorporar-vos a la, diguéssim, d'incorporar totes aquestes organitzacions de manera que reflecteixin informacions de dades anuals, reflecteixin informacions de, no ho sé, de les seves persones, dels seus professionals, dels seus voluntaris, dels seus referents,
No oblidem que fins i tot això us hauria de permetre fer inscripcions de les persones que teniu dintre de la vostra organització o de les vostres organitzacions federades s'inscriguin en els vostres esdeveniments, perquè tindrien la capacitat de fer-ho. De nou, les organitzacions podrien gestionar pagaments, esdeveniments, inscripcions, sessions, documents, calendari, etc. En definitiva, una manera de gestionar aquesta base social captiva que comentàvem abans per tal de no duplicar informació, no ampliar els repositoris d'informació de l'organització, però tenir un control absolut sobre la informació que surt i entra del CRM.